El gener de 1927, Francesc Macià i els conjurats de Prats de Molló van ser jutjats a París. Malgrat el fracàs del complot, Macià, que ja tenia molts anys d'experiència política a les espatlles, va ser molt hàbil i va girar el judici com un mitjó, convertint-lo en un judici mediàtic, on parlava de llibertat, justícia, democràcia i de lluita contra les dictadures. A més, Macià evocà el sacrifici dels milers de catalans que van morir a Verdun lluitant amb els aliats durant la Primera Guerra Mundial. I així es va guanyar la simpatia de la intel·lectualitat francesa. És el moment en el qual es configura el mite de l'avi, aquesta mena de Quixot català que, en un context d'ascens de les dictadures, era l'últim idealista d'Europa que encara lluitava per les llibertats. Si voleu saber com va acabar el judici, acosteu-vos a l'Espai Macià de les Borges Blanques i descobriu la figura del president Macià.